Si volen tallar-li, de moment talla-li, no te preocupes. Bueno, el que vulguis. Cuidao, cuidao. Si no l'agarren en braços està molt fotut ja, Sense sarna o... Sí, veu que té alguna afectació de pell, està molt debilitat. Chiquitín. S'ha arribat a clavar, però no... Vine, cariño, vine. Vine, Angelet, vine. Vine, Angelet, vine. Vine, bonico, vine. Vine, bonico. ¿Qué pasa, cariño? ¿Qué pasa, vida? ¿Qué pasa, vida? A ver si te pones mamá. Vine, vine. Que me haya tocado 3 cursos no me fíe yo de pegaros. Ya, Allí ni un animal hay y si lo pegue mal. ya. És cachorret, saps? És cachorret. Això... No, No deurien de tindre-ho allí. Sí, però bueno. No deurien perquè... No, hauria tindre unes instal·lacions a part, de quarantena, que és el que se sol tindre també les protectores, saps? Per evitar això. Lleva-li, si vols, el llacet ixe de plàstic i m'emporto jo la corretgeta, que és la que porten al cotxe. Vale. Au. Pues mireu a veure, ja parlaré jo amb Paco després, Vale. perquè vaig intentar a veure si li trobo també una acollida, perquè a vegades, sobretot ell, siguent cadellet, a vegades per molt que se'ls veu fotuts, se'n recuperen moltíssim les xines, saps? Segur que ara